Bon dia, Jordina. Com estàs? Pren el teu temps. Fa dies que no ens veiem. Hem estat molt preocupats per tu. Has estat molt malalta. Sí, Jordina, has d'acceptar-ho. Molt malalta. Has patit al·lucinacions, visions. Has creat un món dins el teu cap que no existeix. Nosaltres t'estem ajudant. Ja sé que et fan mal al nas, els pòmuls. Ho vam haver de trencar pel teu bé, Jordina. Canviar el teu cap. Canviar tot allò que tenia inculcat que ha existit. Requereix de certa força. No pateixis, no t'exposarà a lloc, no t'ho toquis. Et veig un cert dubte a la mirada, Jordina. No tens cap prova d'allò que dius que va passar. Urnes? 1 d'octubre? Els carrers plens de gent? Col·legis? La policia atacant a gent innocent? Tot això no va succeir. Hi ha hagut una propaganda que us ha fet creure que tot això va passar realment. La propaganda és nociva, però nosaltres us hem pogut agafar un a un. Vas repetir fins a la sacietat que els vostres líders estaven a la presó o exiliats. Tu els has vist? Els has tingut mai a prop? Te n'has de fer el càrrec. T'estem ajudant. Hem d'erradicar aquest càncer que portes dins el cos. Hem de buidar-te el cap d'aquestes idees. Són pernicioses. Esclar. Sí, tens raó. Hem hagut d'utilitzar la violència. Però és que no n'hi ha prou amb convèncer-te, Jordina. No n'hi ha prou amb que obeeixis. Has de mudar el pensament. Has de convertir-te en un dels nostres. Únicament així les coses podran funcionar. El partit es convertirà en la teva raó de ser. El nostre pensament serà el teu pensament. Serem el vostre pare, el vostre germà. Dictarem les vostres lleis. Si et rebel·les, si persisteixes en estar malalta, altra volta apareixerà la tortura. I al partit sempre hi haurà algú disposat a esclafar un crani, Jordina. El teu o el de qualsevol altre. Sempre hi haurà una bota preparada per esclafar un cap i amb els caps les idees. I tindreu tanta por que finalment us acotareu i obeireu. No hi ha alternativa. Mira'm els ulls, Jordina. Mira'm. Saps que tinc raó, oi? És clar que sí. Així m'agrada. Deixa't anar. Vine amb nosaltres.